Auca de Vicent Andrés Estellés, el fill del forner que feia versos. En 1924 al carrer Nou vaig néixer, en un burjassó de colomers i pins on tots ens coneixien i eren veïns. A mi m'agradaria ser forner, entrar al forn feixos de pinassa i veure créixer el pa a la fogassa. Em vaig criar en l'aigua de les sèquies, entre moreres grans i febrils lledoners, i feliç de la meua infantesa com el primer. Aviat aprengui a llegir i escriure. Amb els llibres d'un veí del meu carrer vaig conèixer Verdaguer, Segarra i Carner. Quan tenia 12 anys, esclatà la Guerra Civil. Morts, fam, misèria, quina brutalitat! Tot i així, per a mi, foren anys de felicitat. Gràcies a una beca, vaig estudiar periodisme. Al diari Les Províncies, de reporter vaig fer. Llavors conegui Joan Fuster i Sánchez Guarner. En 1953, eixia el meu primer llibre. Ciutat a cau d'orella el vaig titular. Un grapà de poemes que, per fi, es van editar. La postguerra era sorda, era amarga i feroç. Jo vaig eixir, amb pas incert, ple de nafres, però enamorada d'Isabel i les seues besades. Isabel, amarga i dolça filla meua, com no t'he de recordar, tan jove que ens vas deixar. Al periòdic em feren redactor en cap, crítica de llibres, reportatges, treball d'arxiu, tot i la censura em mantinguia actiu. Vaig viure la virulenta campanya antivalenciana. Fuster, perseguit per escriure Nosaltres els valencians, i com ell, molts altres escriptors intel·lectuals. Jo escrivia sota una lluna amarga com la fel. Només 5 llibres meditaren en 20 anys. La censura ho endarrerí tot anys i panys. Però l'oposició al franquisme ens feu avançar. L'any 1972, Recomane Tenebres es va publicar. El primer volum de l'obra completa es va encetar. La cançó protesta fou la identitat de la nova cançó. Llach, Raimon, Maria del Mar, Ovidi Montllor, tots contra el franquisme opressor. En l'any 1975 moria el dictador Franco. Iniciàvem així un procés de retrobament i jo, des de llavors, vaig viure febrilment. Per a mi van ser moments d'esperança i alegria. Comencé a escriure El mural del País Valencià, una cantata viva, alegre i lluminosa s'albirà. De sobte aplegaren els reconeixements, el Premi de les Lletres Catalanes, la Lletra d'Or i un monument a Burjassot, que em toca el cor. La fòbia antivalenciana reaparegué a València. Subtilment, del diari en jubilaren i per telèfon i per correu m'amenaçaren. Malgrat tot, sempre vaig escriure en valencià, el català de tots, que diria el castellut Enric Valor, en la llengua del nostre poble, i amb molt d'honor. Em dec al meu país, doncs valencià soc de soc arrel. El poble sempre ha estat el meu enxís i el meu partit és el del meu país.